Radio Flashback. Aquí acaba la nostra experiència a Camprodon, sí? Que per cert mai havíem vist Camprodon. Sí, no. Mira que maco. Maco tu. Els pixapins de Terrassa diuen allò de... Que maco! Oh! Que maco! És preciós. Per aquí, per la gent de Camprodon, els que, només sí. Que som del Vallès, ja són pixapins. Va, és igual. Total, que moltes gràcies als que heu vingut sí, aquí, heu fet quilòmetres per venir aquí al casal Camprodoní. I escolta'm, jo crec que aquí al costat de Vallter sí. hi ha una neu, mira, espectacular. Mira, sí, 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 el mar. A que sí? A que sí? Bueno, va, mira això ja. Gràcies, va, adéu-siau.